El recital compta amb 4 dones que ens transportaran a altres temps, a altres països, a somiar. Així doncs, vos deixe amb la responsable de tot això. Ella és poeta, narradora i traductora, nascuda a Tavernes de la Valldigna i veïna d'Alboraya. És qui ha organitzat amb aquesta les 10 edicions del Dia Internacional de la Traducció que hem fet fins ara al poble d'Alboraya. Amb totes nosaltres, Encarna Sant Celoni. Gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Ens ha reunit ací una data ben especial, el Dia Internacional de la Traducció, que si no ho sabeu, perquè no heu rebut els meus whatsapps, realment es celebra demà. El que passa que demà és dissabte, hi havia un altre acte i aleshores vam decidir fer-lo un dia abans, que no passa absolutament res. Estic més que contenta, estic nerviosíssima, d'haver arribat a la 10ª edició. La gent que em coneixeu de fa molts anys sabeu que n'hem fet de tot tipus, de tota mena. N'hem fet dedicats a la literatura infantil, a la literatura d'aventures, al cinema, a la traducció del cinema, a la traducció de teatre. Ha sigut 10 anys meravellosos. Tot començà ací el 2011, fa 12 anys. Gràcies, Conxa, en representació de l'Ajuntament, per deixar-nos aquest lloc tan meravellós. I abans de continuar, us dic 2 cosetes. El recital anirà tot seguit, és a dir, que no aplaudiu quan acabi la lectura de cada poema, per favor. I en segon lloc, si teniu mòbil, ara és mal de llevar-li la veu i que no molesta. I abans de continuar, deixem-me que es presenten les dones que faran possible aquest acte. Glòria Alessa. Instrumentista i cantant d'estils molt diversos, especialment de música medieval i tradicional, amb reproduccions d'instruments d'època. Samar Hamadeh. Professora i intèrpret d'àrab i d'anglès, nascuda a Damasc, Síria, i que viu al País Valencià des de fa 10 anys. Margarida Castells i Criballers. Professora de Llengua i Literatura Àrabs a la Universitat de Barcelona, traductora d'àrab i de francès i doctora en llengües semítiques. I ara us deixo amb Margarida Castells, que ens farà una breu, molt breu introducció per a situar-nos en l'època andalusina. Moltes gràcies. I primer dir-vos que estic molt contenta de tornar a Alboraya, però de tornar sobretot a aquesta casa, la Vicenteta, no coneixia perquè no soc d'Alboraya, però m'estimo molt, el Comte Sanovera, que tinc grans records dels anteriors dies internacionals de la traducció. Moltes gràcies a l'Ajuntament per haver-nos cedit aquest espai. Justament també estem parlant dels 10 anys de la celebració del Dia Internacional de la Traducció i de què va aquest recital, que és el que us presentaré jo, és d'un recull, de la selecció d'un recull de poemes d'època andalusina, de quan nosaltres érem l'Àndalus, d'entre els segles X i XIII, el qual és antic, de quan l'àrab també era llengua nostra local. Gràcies, havia descuidat. És aquest recull. I que es titula Perles de la nit, poetes andalusines, del qual és una selecció de gairebé tot el material que ha quedat recollit en les fonts historiogràfiques àrabs de
poetesses, si voleu, per fer poetesses andalusines, i que és un treball en el qual està basat aquest recital, que vam fer en Carme Sant Celoni i jo mateixa fa 10 anys. És a dir, es va publicar fa 10 anys i que també em fa il·lusió, coincideix, aquestes coincidències del destí són interessants, no? Fa 10 anys que es va publicar i, cuidado, fa 10 anys que ha sortit la segona edició, fa un mes. La primera edició fa 10 anys i ara un mes, o sigui 10 anys després, surt la segona edició i que teniu allà disponible després per qui estigui interessat en fullejar, mirar, observar i adquirir. En tot cas, està disponible en aquella taula. En això està basat el recital, en aquesta selecció de poemes i, en fi, nosaltres, jo recordo que el que vam fer en aquesta col·laboració era, i que apareix en aquest llibre, és, per la meva part, fer com una traducció més literal a l'àrab, preparar, ho inclou al llibre, una transliteració per la gent que no sap ara lletres llatines, que pugui fer-se una idea de com sona, i ja després la traducció. El llibre conté també, Perles de la nit, una biografia de les autores, que en total són, no les seleccionades aquí, sinó que són 19 o 29? La selecció són 19. Del total de... Jo tampoc. Ostres, tu. Bueno, aquesta és una selecció de 19, però ja veureu, podeu acudir al llibre per veure les que s'han seleccionat. Bé, jo doncs m'has dit breu, per tant passaria ja al recital. Passem doncs al recital, que és això de música, poemes. Sí, però dis-nos una miqueta el quadre cronològic on transcorren les poemes. Sí, del segle X al XIII, al territori de l'Àndalus, de quan aquí era... Aquí també ho érem, la península Ibèrica va ser durant molt temps. A l'Àndalus la llengua oficial era l'àrab, coexistien altres llengües, naturalment, i aquí també vam ser a l'Àndalus bastant temps, fins al segle XIII, que és fins on recull aquesta selecció de poemes. Aquest és el marc geogràfic i històric del qual estan seleccionats aquests poemes. Que ja us dic que quan a poemes de dones, quant a poesia n'hi ha molta de conservada de l'Àndalus, quant a poesia de dones, com podeu imaginar, no tant. Ha sigut difícil fer aquesta selecció, no l'hem fet a nosaltres, això està fet per aquells especialistes que en diuen arabistes anteriors, que es van dedicar a fer-ho, i nosaltres hem recollit aquest treball. Jo l'únic que vaig fer també és anar a contrastar amb les fonts originals, buscar per la meva pròpia edició, que està aquí inclosa en la part àrab. Com veieu aquí hi ha cada dues pàgines està confrontat el text àrab amb el text en valencià. I ara sí que dono pas ja al recital. A les xiques. I ara, en primer lloc, Dinamarca... Aleshores, llegirem tot seguit els noms de les poetes de les quals llegirem un poema. Només hi ha una que no és andalusina, que és Maysun bin Bahdal al-Kalabia, que la reconeixereu perquè serà l'única que llegirem alternant versos en àrab i en català, Samarijun. Aleshores, comença tu. Aisha bin Ahmad, Aishilvia, Balishia, Ahmad al-Aziz, Hafsa bin Al-Hajj, Hafsa bin Hamdun, Hamda bin Ziyad, Maysun bin Bahdal al-Kalbia, Maryam bin Abi Yaqub, Muha bin Atayani, Nashun bin Al-Khalai, Safia bin Abdallah, Al-Ala bin Yusuf, Kasmuna bin Ismail, Al-Hana, al-Kiram bin al-Mutasim, Wallada bin Al-Mustafi, Zainab bin Ziyad.
من الحبيب بأنه سيزورني فاستعبرت أجفاني غلب السرور علي حتى أنه من فرط عظم مسرتي أبكاني يا عين صار الدمع لك عادة تبكين في فرح وفي أحزان فاستقبلي بالبشر يوم لقائه ودعي الدموع لليلة الهجران. Ha arribat carta del meu estimat dient que vindrà i se m'han amarat les parpelles. De tal manera m'ha desbordat l'alegria que l'excés de tanta joia m'ha fet plorar. Ulls meus, les llàgrimes us venen d'habitud, tant ploreu d'exultació com de tristesa. Rebeu-lo amb albíxeres en la trobada i deixeu per a la nit de l'adeu els plans. يا معشر الناس ألا فاعجبوا مما جنته لوعة الحب لولاه لم ينزل ببدر الدجى من أفقه العلوي للترب حسبي بمن أهواه لو أنه فارقني تابعه قلبي. Oh munió de gent, admireu-vos fora mida d'allò que ha comès l'ardent passió del meu foc. Sense ell, la lluna plena no hauria baixat de la fosca de l'excels horitzó fins al sol. En tinc prou amb aquell que estime, i si de mi s'allunyàs, per tot l'estalonaria el meu cor. ودع الصبر محب ودعك ذائع من سره ما استودعك يقرع السن على أن لم يكن زاد في تلك الخطى إذ شيعك يا أخا البدر سناء وسنا حفظ الله زمانا أطلعك إن يطل بعدك ليلي فلكم بت أشكو قصر الليل معك. Ja n'hi ha prou de paciència, diu un amant que et dóna comiat i es venta el secret que t'havia confiat. Es rosega els punys tanmateix per no haver esperat fins al moment d'acompanyar-te en l'adeu quotidià. O germà del pleniluni en grandesa i lluïssor, que Déu guarde del temps en què li ha plagut mostrar-te. Si ara, sense tu al costat, les nits se'm fan llargues, quantes amb tu m'he passades queixant-me de llur brevetat. لي حبيب خده كالورد حسنا في بياض هو بين الناس غضبان وفي الخلوة راض فمتى ينصف المظلوم والظالم قاضي. Les galtes del meu estimat són com roses resplendents en bell albor. En companyia sempre està irritable, a soles de bon humor. Quina justícia haurà l'oprimit si el jutge n'és l'opressor? ولما أبى الواشون إلا فراقنا وليس لهم عندي وعندك من ثاري وشنوا على أسمائنا كل غارة وقلت حماتي عند ذاك وأنصاري
غزوتهم من ناظريك وأدمعي ومن نفسي بالسيف والسيل والنار. Quan per separar-nos els calumniadors maldaven i ni a prop teu ni meu no hi havia qui ens venjara, quan es llançaven en algara contra els nostres noms i de baluards i valedors faltada estava, tu, amb els teus ulls, les meues llàgrimes i el meu cor a tall d'assagalles, dolls i flames, els vares batre. لله در الليالي ما أحيسنها وما أحيسن منها ليلة الأحد. لو كنت حاضرنا فيها وقد غفلت عين الرقيب فلم تنظر إلى أحد. أبصرت شمس الضحى في ساعد قمر بل ريم خازمة في ساعد أسد. Les perles de les nits, que boniquetes són, que reboniques les de la nit del diumenge. Si haguessis estat amb nosaltres quan distret l'esguard de l'espia no veu ningú ni res, hauries vist el sol ple en braços d'una lluna o en braços d'un lleó, una jacent gazela. لي حبيب لا ينثني لعتاب وإذا ما تركته زاد تيها. قال لي هل رأيت لي من شبيه؟ قلت أيضا وهل ترى لي شبيها؟ Un amant jo tenia, més ell a tot retret. I quan el vaig deixar encara s'engallà més. Va dir-me: potser n'has vist cap que calça el meu peu? Al meu torn vaig dir-li: que en veus tu cap que calça el meu? ألحاظكم تجرحنا في الحشا ولحظنا يجرحكم في الخدود. جرح بجرح فاجعلوا ذا بذا فما الذي أوجب جرح الصدود. Les entranyes ens fereixen les vostres mirades. Les nostres mirades, les galtes, us fereixen. Ferida per ferida, l'una en canvi de l'altra. Però què forçar la ferida del desdeny? لئن حلأت عن ثغرها كل حائم فما زال يحمي عن مطالبه ثغر. فذلك تحميه القواضب والقنا وهذا حماه من لواحظها السحر. La boca d'ella para els peus de qui l'anhela. Així es defèn de qui l'assetja a la frontera. Aquella
es protegeix amb espases i llances, amb l'eixarp dels seus ulls es protegeix aquesta. أنا لبوة لكنني لا أرتضي نفسي مناخا طول دهري من أحد، ولو أنني أختار ذلك لم أجد كلبا وكم غلقت سمعي عن أسد. Soc lleona, però jamai no m'ha vingut de grat sojornar en cau aliè, causades que no. I encara que això escollís, no m'avindria pas amb un gos, havent fet la sorda a tants lleons. أباح الدمع أسراري بواد له في الحسن آثار البوادي، فمن واد يطوف بكل روض ومن روض يطوف بكل وادي، ومن بين الظباء مهاد أنس لها لبي وقد سلبت فؤادي، لها لحظ ترقده لأمر وذاك الأمر يمنعني رقادي، إذا سدلت ذوائبها عليها رأيت البدر في أفق الرئاد، كأن الصبح مات له شقيق فمن حزن تسربل بالسواد. Les llàgrimes aboquen els meus secrets en un riu que de la bellesa n'emmiralla tota empremta. Sinuosa, l'aigua serpeja al voltant d'un jardí que a l'entorn del corrent giragonsa i cibressa. D'entre les deixes, nua se'm mostra la més formosa i en arrabassar-me el cor de l'enteniment fa presa. Entela la mirada pel desig de qui sap què i amb allò que insinua el son i tot fa que perda. Quan al llarg del cos els cabells d'atzabeja es destrena, has vist la lluna plena en una mar de tenebres, com si la plora se li hagués mort un germà i aclaparada per dol s'hagués vestit de negre. يا ظبية ترعى بروض دائما إني حكيتك في التوحش والحور، أمسى كلانا مفردا عن صاحب فعتابنا أبدا على حكم القدر. Oh gazela, que en un verger sempre pastures, soc reflex de tu en negror d'ulls i esquerpesa. Privades d'amic hem acabat totes dues i contra el destí estos temps la nostra queixa. ثنائي على تلك الثنايا لأنني أقول على علم وأنطق عن خبر، وأنصفها لا أكذب الله إنني رشفت بها ريقا أرق من الخمر. Només flors de llaor puc tenir per aquells llavis,
Parle acient i per experiència ho dic. En bona llei no enganye, i a fe de Déu ho afirme. I he xuclat una saliva més dolça que el vi. ترقب إذا جن الظلام زيارتي فإني رأيت الليل أكتمل السر وبي منك ما لو كان بالشمس لم تلح وبالبدر لم يطلع وبالنجم لم يسر. Espera'm quan la fosca més negra ho embolcalle tot, car sé que la nit és bona encobridora de secrets. De tu tinc allò que si no fos, el sol no lluiria, la lluna no ascendiria, ni errarien els estels. Sàtira contra el poeta Al-Qutandi que Hafsa va compondre amb Abu Ja'far al-Makari. Abu Ja'far al-Makari especifica que improvisaren els versos a partir del vers inicial d'Abu Ja'far i per tant podem suposar que els parells són de Hafsa. Sembla que Al-Qutandi es burlava de la passió que Abu Ja'far sentia per Hafsa i que l'havia ridiculitzat en més d'un poema. Aprofitant que Al-Qutandi tingué la mala sort de caure en un pou negre, als amants se'ls presentà l'ocasió de venjar-se. قل للذي خلصنا منه الوقوع في الخرى ارجع كما شاء الخرى يا ابن الخرى إلى ورا وإن تعد يوما إلى وصالنا سوف ترى يا أسقط الناس ويا أنذلهم بلا مرى هذا مدى الدهر تلاقي لو أتيت في الكرى يا لحية تشغف في الخراء وتشنى العنبرة لا قرب الله اجتماعا بك حتى تقبر. Ara ho entendré. Digues-li a aquell del qual un bac dintre la merda ens ha deslliurat. Torna-hi així com vol la merda, fill de la femta, enrere el pas. I si en contra nostre de nou algun jorn hi malparles, veuràs, el més anodí d'entre els homes, el més mesquí amb seguretat, que aqueix és el destí que t'espera quan vas pel carrer endormiscat. Barba de l'hambre antagonista i de la merda enamorada. Déu vulga que ningú se t'acoste fins que en un clot sigues enterrada. Contesta a una senyora que havia trobat defectes en la cal·ligrafia de Safia. لبيت تخفق الأرواح فيه أحب إلي من قصر منيف ولبس عباءة وتقر عيني أحب إلي من لبس الشفوف وأكل كسيرة في كسر بيتي أحب إلي من أكل الرغيف وأصوات الرياح بكل فج
أحب إلي من نقر الدفوف وكلب ينبح الطراق دوني أحب إلي من قط أليف وبكر يتبع الأضعان صعب أحب إلي من بعل زفوف. No pasa nada, voy a repetir. Perdón. No s'acaba, si només té 6 versos. وما يرتجى من بنت 70 حجة و7 كنسج العنكبوت المهلهل تدب دبيب الطفل تسعى إلى العصا وتمشي بها مشي الأسير المكبل. A qui la lletra em critica, li he dit: posa't fre, ara em veuràs enfilar les perles de les meues línies. He encomanat a la mà que brode la cal·ligrafia i li he acostat els càlams, el pergamí i el pot de tinta. La mà ha posat en lletres 3 versos que he ordenat per deixar en clar la meua grafia i li he dit: mira, que ja ho sé. Bé, ara farem al revés. El poema que jo he llegit en català ara el llegirà en àrab, que s'havia traspaperat. وعائبة خطي فقلت لها أقصري سوف أريك الدر في نظم أسطري وناديت كفي كي تجود بخطها وقربت أقلامي ورقي ومحبري فخطت بأبيات 3 نظمتها ليبدو لها خطي وقلت لها انظري. Maisun, de la tribu àrab dels Banu Kalb, llavors de religió majoritàriament cristiana, fou esposa del primer califa de la dinastia Omeia. L'únic poema d'ella que es conserva mostra el rebuig que li provocava la mena de gàbia d'or on l'havien enclaustrada a Damasc i l'enyor per la vida que havia perdut a resultes del matrimoni concertat. لبيت تخفق الأرواح فيه أحب إلي من قصر منيف. M'estime més una caseta en què per tot la vida hi batega que un palau ampulós. ولبس عباءة وتقر عيني أحب إلي من لبس الشفوف. M'estime més una capa senzilla de tela que els meus ulls alegra que una de lli o de seda. وأكلك سيرة في كسر بيتي أحب إلي من أكل الرغيف. M'estime més menjar-me un negre rosegó en un racó que menjar-me un plat blanc redó. وأصوات الرياح بكل فج أحب إلي من نقر الدفوف.
M'estime més en cada frau el xiulit dels dents que el ressò de pics i repicons d'aldufs festers. وكلب ينبح الطراق دوني أحب إلي من قط أليف. M'estime més un gos que lladre als qui de nit m'importunen que un gat mansuet i tocadís. وبكر يتبع الأضعان صعب أحب إلي من بعل زفوف. M'estime més un camellet rere els palanquins fent tentines que un mul perseverant i eixerit. وخرق من بني عمي نحيف أحب إلي من علج عنوف. M'estime més un cosí patern malgastador i més que prim que un foraster gras com un teixó. Queixa pels estralls del pas del temps i de la bellesa. وما يرتجى من بنت 70 حجة و7 كنسج العنكبوت المهلهل. تدب دبيب الطفل تسعى إلى العصا وتمشي بها مشي الأسير المكبل. Què s'espera d'una de 77 primaveres d'estiu? És com una fràgil i subtil teranyina. Tentineja com un nen a la cerca del bastó i amb l'ananament del captiu encadenat i camina. Denúncia d'Aixilvia dels danys i del mal govern que aleshores patia la ciutat de Sigles. Corrompiments que quasi 1000 anys després continuen caracteritzant els polítics de massa pobles. قد آن أن تبكي العيون الأبية ولقد أرى أن الحجارة باكية. يا قاصد المصر الذي يرجى به إن قدر الرحمن رفع كراهية. نادي الأمير إذا وقفت ببابه يا راعيا إن الرعية فانية. أرسلتها هملا ولا مرعى لها وتركتها نهب السباع العادية. شلبوا كلا شلبوا وكانت جنة فأعادها الطاغون نارا حامية. حافوا وما خافوا عقوبة ربهم والله لا تخفى عليه خافية. Així com he pogut veure plorar les pedres, ara toca que ploren els ulls retinents. Vós, que us dirigiu a la ciutat que espera la lleva de l'odi per part de l'indulgent, en fer cap a la porta de l'emir, crideu: «Ei, pastor, al teu remat li estan fent la pell. L'has deixat de banda, ja no té pastura, i de les bèsties ferotges l'has fet presa. Silves, ja no és Silves. Era un paradís, però els tirans l'han convertida en infern. Tot ho han malmès, sense por al càstig del Senyor. Més als ulls de Déu no pot amagar-se res.
Itàlia s'ha acabat. No. Sí. No, hay que repetir otra. Però ara comença una coseta molt especial, que és la lectura col·lectiva. Aleshores, només hi havia 25 poemes, és a dir, que s'acabaran de seguida. Començo jo, si voleu. Primer que comença Sam. Maram al-Masri, Síria, nascuda en 1962. Llengua original àrab, tradició Francesc Miquel Durazzo. La magrana que guarda els secrets de les seues perles continua esperant que li lleves la pell il·lustrosa. Només a la set li escau la promesa d'un licor delectable. He leído una vez, pero lo siento mucho si no me sale bien. Autora Arif al-Mamunia, Bagdad, segle IX. Traducció Margarida Castells i Carles Ancelant. És un inèdit, només s'ha llegit a Gandia abans d'avui. Lluna de la lluna enamorada. Dues coses pertorben el cor afligit de qui estima: el refilet dels ocells i el parrup de les tórtores. Lluna de la lluna enamorada, companya de nits, vora l'abisme del final dels temps t'hi aboques. He decidit ser equànime, sí, et donaré consol, lament per lament, cada nit d'insomni, insomni. Va, qui s'atrevís? O des de la cadira mateixa, podeu. No fa falta que sigui. Ara ja estic així. Màlia la Mamunyada. A veure, Foruk, Farrujat, Iran, 1934-1967. Llengua original persa. Traducció Nazanin Amirian i Rosa Cases. Regal. Parle de la profunditat de la nit, de l'abissal obscuritat. Si vens a casa, amor, porta'm llum. Porta'm una finestra per veure la felicitat d'un carrer ple de gent, atapeït de gent. Fes-me aquest favor, fes-me aquest regal. Amor. No sé com eixirà, però bueno. Aisha al-Baunia, Egipte, morta l'any 1517. Fragment d'un poema inclòs en el seu llibre Principis del sufisme. Visite l'estimat en la solitud dels meus recessos. Sempre hi és, més no és visible a les mirades. No pare l'orella per sentir les seues paraules. La seva veu ressona sempre al meu interior. Una xerista. Ana, venga. ¿Cómo no tienes nombre? Abu Mubas, Irak. El micro. Abu Mubas, Irak, mort en l'any 813. La llengua original és l'àrab, la traducció Anna Gil i Jaume Ferrer.
del poemari Poesia Bàquica. Allà on hi ha les solars, el bon vi i els llaüts, atura't bona estona. Que aboque la copera que inspira els poemes, que balli el vi en la mescla dins les copes i les dorques. Bassem Gris, Palestina, nascut al 1960, llengua original àrab, traducció de Valèria Macias Pallés. Visió. Amb l'aixada de la meva àvia vaig obrir un camí entre dos núvols. Què vaig veure? Vaig veure un Déu que es burlava de dues coses, de la claredat amb qui veiem i de la brossa que els ulls encega. Dos Landais, Afganistan. Poesia popular de les dones Paichu de l'Afganistan. Llengua original, Paichu. Traducció, Margarida Castells Criballers. Estimo, no ho negaré, mal que per so m'arranqueu les piques amb un ganivet. Maleït gall, com t'escanyaria, si no hagués cantat, l'amant en braços encara tindria. Ben Guzmán, Córdoba, l'Àndalus, 1078-1160, llengua original, àrab dialectal andalusí, traducció Ismael Profitós. Un poema del gènere sachal no subjecta les normes del cànon clàssic. Bec si vull, no preguntes si cal desjunar, a cap devot abstemi dec explicacions. Fuig, reganyaire, no em vingues amb raons. Menteix qui declara que el vi és il·legal, segons la sentència del jutge Ben Guzmán. Jumana Haddad, Líban, nascuda el 1962. Llengua original àrab. Traducció Margarida Castells Criballers. Fragment del poema El retorn de Lilith. Soc Lilith, la dea de les nits que retorna de l'exili. Soc la dona destí, la que cap home no pot defugir. Soc Lilith, la de les dues llunes, la blanca i la negra, car l'una sense l'altra no pot existir. Soc la lleona, la dona selva, la dona expulsada del paradís. Soc la verge i la depravada, el dia i la nit. Soc Dalila i Maria Magdalena, l'una i l'altra són el meu destí. Margarida m'ha dit que aquesta t'agrada molt, a veure si la puc fer bé. Nazik al-Malaika, Iraq, 1923-2007. Llengua original, àrab. Traducció, Margarida Castells Criballers. Fragment del poema Rentar la deshonra. Veïnes del barri, xiques del poble, pastarem el pa amb les nostres llàgrimes, estallarem les trenes, ens espellarem les mans per deixar-los ben neta i blanca la roba. Cap somriure, cap senyal d'alegria. El ganivet
al puny del nostre pare o del nostre germà en sotja. I demà, qui sap en quin hermàs ens enterraran per rentar-la de sorra. Aziza Charkarawi, Sàhara Occidental, nascuda el 1963. Llengua original, l'àrab. Traducció, Jaume Ferrer i Carmona. Pluja al desert, plou. La gent s'arrecera a les tendes, isc a caminar, tota sola. Als meus pes, veus, és sagrada l'arena molla. Que velles libera el desert. Cau aigua del cel, a l'herb, i brosta l'herba i els pedregars dels guadis ressec si respiren aires de primavera. Tens el temps? El temps. Ah, el tenia jo. Un moment. El temps. El Hansà, Aràbia, segle VI. Traducció, llengua original, àrab, traducció al català, servidora de vosaltres i encara sense l'home. Inna zaman wa ma yaqlana. Torno a començar, ja si me'n recordo, és que estic fent... Inna zamana wa ma abqa lana ajabun. Abqa lana dhanban wastuqsil ar-rasu. Abqa lana kulla mashghulin wa fajja'na bil halimina wa hum hamun wa armasu. إن الجاددين في طول اختلافهما لا يفسدان ولكن يفسد الناس. هذا اللي això és d'Al-Hansà i ara llegeixo la traducció. 10. De memòria. A fet és impressionant tot el que el temps destrueix. Ens en deixa les cues i n'arranca els caps. Ens deixa els pobres d'esperit i ens afligeix enduent-se els assenyats, reduïts a pols, ja ho sap. Cert, n'hi he dit, en el transcurs del seu alternament, no degeneren, degeneren els humans. Algú més vol llegir algun poema, algú altre, eh? Sí, sí. Mahmoud Darwish, Palestina, 1941-2008. Llengua original àrab. Traducció Dolors Cinca Pinós. Fragment del poeta Viatge a Egipte. Camine per un país que em roba els noms. Vine d'Alep, el nom ha caigut. Ara només trobo un corriol que em mena cap a Egipte. Davant o darrere meu no veig ningú. Camine de pressa cap al país del gran riu. La passa davanteja el camí. Les piràmides han caigut, però sóc un viatger del temps i sé que el Nil té costums. Nesrin Akram Khoury, Síria, nascuda el 1983. Llengua original, àrab. Traducció Margarida Castells Cribellers.
3 fragments del poemari En una gerra de guerra. 1. Tinc fam. Torna'm la poma i em tornaré al paradís. 2. Preocupats, els poetes, pel destí de l'arbre maleint des destrals, han talat boscos de dones en cerca de llenya per al vers. 3. Ajaguda sota la garrofera, records i tafelles en cauen al damunt. D'on ve tan dolç aquest gust? ¿Qué está esperando? Ah, perdón, es que m'havia dit que ella volia... Saadi Youssef, Irak, Saadi Youssef, Irak, 1934-2021. Llengua original àrab. Traducció Pius Alibek. Fragment del poema Una tarda. Entre el desig i el caminar junts hi ha un espai, per al dubte, per a la meditació. Pensa, podem conversar en un restaurant? Podem acostar-nos al riu i enfonsar-hi les mans? Podem apagar-nos mentre ens fem preguntes? Pensa, per si de cas no et veig, romandré inquiet, tímid, agafant el cap del fil, esperant no sé què, avorrit. Algú més? Ningú? Si volen llegir en àrab. En àrab volen llegir. No és que estan en català tots. No hi ha ningú més? Sí, jo hi ha. Ah, Valenta. Sara d'Alep, Síria, segle XIII, llengua original àrab. Traducció Margarida Castells Criballers. Fragment d'un poema compost quan residí a Ceuta. Record de l'Orient. L'enyorança m'hi transporta, enyor de llevant, i dels qui hi fan vida. L'esclat del llampec que ve de Tunis em reconforta, vol companyia. El pany de l'enyoradissa, perdoneu. El fulgent llampec, el foc del meu frisar imita. La pluja que anuncia imitarà el meu plor. Disculpeu. No hi ha cap valent més? Valenta? Valenta, la meva que va. Va, n'he dit un altre jo, i a veure si... Què ne queden ahí? 4 o 5? 6. 7, va. Aquest és molt bo. Imam Abu Saleh. Saleh. Corregir. Egipte, nascut el 1967. Llengua original àrab. Traducció Valèria Macias Pagès. Captaire. Jo només sóc un captaire, però vaig fer més servei a la revolució que els mateixos revolucionaris. Com? Li vaig fer servei no participant-hi. Em vaig quedar assegut en aquesta vorera, allargant la mà als transeünts amb entusiasme i devoció. Jo no somie una vida millor, ni vull renunciar al meu ofici. Marxa un dictador i en ve un altre, i jo continuo al meu lloc. L'Ària, t'atreviries? Un xicotín? Del res, si no hi ha... Si no hi ha
M'agradaria que férem una foto conjunta com l'última vegada que vam participar en el dia de la traducció així. Ens posarem així i vam fer una foto preciosa. M'agradaria repetir-ho, perquè no sé si l'any que ve tornarem a fer-lo o no. ¿Cómo no vais a hacerlo? No ho sé, depèn de com em trobe jo. Doncs res, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ha estat un plaer. Com es diu, la febre se me n'ha anat, porta una infecció d'orina horrible, però la febre se me n'ha anat. Així que gràcies a vosaltres per estar així, per haver vingut, per haver rigut, per haver desitjat i per estar. I recordeu sempre que llegiu una traducció, mireu qui l'ha traduït, perquè un bon traductor, una bona traductora, és un regal del cel. De la mateixa manera que el dolent, ja sabem. Però mireu, per favor, sempre, sempre, hi ha gent que m'ha dit Encarna, gràcies a tu, ara quan compre una traducció sempre mire qui ho ha traduït. Abans ni ho mirava. I pense que és molt important perquè és una tasca molt invisible. Margarida en sap en primera persona, Samar també en sap en primera persona i jo mateixa també. És a dir, som invisibles i és com si no existirem i de vegades te trobes en una entrevista de ràdio i fan perquè el llibre tal i dius el llibre tal que l'ha escrit no sé qui i li pregunten a la persona què t'ha paregut i diu, ai, l'he llegit i dius, però si aquest llibre no l'has llegit en anglès, ni l'has llegit en francès, ni l'has llegit en àrab, l'has llegit en català o l'has llegit en espanyol, l'has llegit en la llengua que siga, gràcies a que ha hagut un traductor o una traductora que li ha posat aquestes paraules i s'oblida. I això. Moltíssimes gràcies, una abraçada a tots.